El càncer de pulmó és una malaltia que s'origina de les cèl·lules que constitueixen el parènquima pulmonar i que ve a ser la representació de la falta de l'autocontrol, de la capacitat de control de créixer. Això fa que aquestes cèl·lules creixin indiscriminadament, infiltren els òrgans adjacents, infiltren les estructures vasculars i en alguns cops inclús poden afectar estructures a distàncies, com pot ser el fetge o els ossos. El càncer de pulmó és una malaltia que ja sabem des de fa anys que està associada al tabac, al fum del tabac. De fet, hi ha estudis que demostren que el fumar augmenta el risc de padeixer càncer de pulmó fins a un 20 o 30% més que la gent que no fuma. En el nostre país, com sabeu, les polítiques sanitàries on van prohibir el fum en els llocs públics ara fa uns anys, i en d'altres països, com els Estats Units, ja fa molt més temps que van fer aquestes polítiques sanitàries i això ha estat important perquè el que estan veient és que està disminuint la incidència de càncer de pulmó, sobretot en homes, en països on van començar a fer aquestes polítiques de prohibició del tabac doncs fa més temps. Tenim que recordar, no obstant tot, que hi ha gent que també pot tenir càncer de pulmó i no ser fumadors. Això passa en un 20% dels casos. I la principal causa de càncer de pulmó en la gent no fumadora és l'exposició al gas radó en els ambients, en els domicilis, en les zones residencials, encara que és menys freqüent, és en un 20%. En Espanya el càncer de pulmó és una malaltia de transcendència sanitària, és el tercer càncer més freqüent després del càncer colorectal i del càncer de pròstata. És una malaltia que és més freqüent en homes que en dones. De cada 5 homes, una dona té càncer de pulmó. Per tant, és molt important doncs, que la gent tingui una vida el màxim de sana possible i evitar al màxim els ambients amb fum. El càncer de pulmó no té una sintomatologia característica que el descrigui, que estigui associada, perquè quan apareixen els símptomes doncs, el càncer ja està molt desenvolupat. Però sí que és veritat que la gent que té factors de risc, com per exemple la gent molt fumadora, sí que pot estar al cas i davant de l'aparició de certs símptomes, com pot ser, per exemple, augment de la tos, que obtinguin expectoració a sanguinolenta, amb una mica de sang, pèrdua de pes, dificultat en la respiració, dolor toràcic. Doncs tots aquests poden ser símptomes que et poden ser d'alarma i indicar que has d'anar al teu metge, al capçalera, al metge ambulatori, doncs perquè et faci una sèrie de proves per descartar que no hi pugui haver una malaltia subjacent en el pulmó. El càncer de pulmó es pot curar i es pot cronificar. Podem curar la malaltia en aquelles etapes més inicials on podem oferir tractaments quirúrgics i podem cronificar gràcies als desenvolupaments de recerca que han fet durant els últims anys. Ara tenim un millor coneixement de quines són les característiques genètiques de les cèl·lules tumorals i el que és més important, hem desenvolupat fàrmacs que permeten inhibir específicament aquelles cèl·lules tumorals. Això fa que aquests tractaments siguin tractaments que es tolerin molt més bé, perquè sol destrueixen les cèl·lules tumorals. Són tractaments que es poden administrar oral en lloc d'endovenós i això millora la qualitat de vida. I el més important és que aquests tractaments permeten fer llargues temporades de tractament, permeten controlar la malaltia durant molt temps i, per tant, el que estem fent és cronificar la malaltia, cronificar el càncer de pulmó. El càncer de pulmó no es pot considerar una sola malaltia. Tenim diferents tipus de càncer de pulmó. Cada càncer de pulmó té un cognom diferent i aquest cognom ve caracteritzat per quin tipus de cèl·lules té aquest tumor i, per una altra banda, quines característiques genètiques té aquest tumor. Això és molt important a l'hora de decidir quin tractament hem de fer en un càncer de pulmó. Però una de les coses també molt importants és el concepte de multidisciplinaritat. Això és una paraula que sona complexa, però és molt fàcil d'entendre. És que un metge sol no pot decidir que s'ha de fer un càncer de pulmó quan nosaltres avaluem en l'hospital quina és l'actitud davant de cada càncer de pulmó individualitzat. Doncs som un grup de professionals en els quals hi ha oncòlegs, hi ha radioterapeutes, hi ha cirurgians, hi ha pneumòlegs, hi ha radiòlegs. Tots avaluem la malaltia i tots decidim quina és la millor opció de tractament. Que pot anar des de la cirurgia fins al tractament a radioteràpia o fins al tractament
sigui oral amb pastilles o per la vena, de tractaments dirigits contra el càncer.